Mireu, en aquesta segona part m'han aconsellat que ho faci sentat, cosa que a mi evidentment no m'agrada, però almenys ens veurem més bé les cares perquè veurem les dues coses alhora. I tal com hem anunciat al començament, el que farem és tocar la part de seguretat. I recordeu que en aquella primera diapositiva del New York Times, el que deia la FDA és que la decisió s'havia pres sobre la base de les evidències de seguretat. El Carl Giracy, que era d'alguna manera el pare de la píndola des del punt de vista de la seva difusió als Estats Units quan va vindre des d'Europa després de la guerra, deia que si el problema talidomida s'hagués donat 5 anys abans, no existiria la píndola, perquè la FDA va posar en marxa una sèrie de filtres de seguretat amb la talidomida que no existien en el moment que va presentar el producte com a anticonceptiu. I, per tant, la seguretat en aquest aspecte és rellevant. La primera mort que es va atribuir als anticonceptius hormonals combinats va ser una embòlia pulmonar. Era una metgessa de família i, tal com veieu aquí, el que es va trobar és una embòlia pulmonar massiva d'origen desconegut i l'únic que hi havia a la fitxa que tenim aquí, que no sé si la veieu igual de malament que jo a la pantalla, que està aquí, és que prenia Enovid a l'hora de fer la fitxa epidemiològica de l'autòpsia. I això a què ha volgut dir? Doncs que successivament el problema de la trombosi venosa ha provocat el que se'n diuen alarmes de la píndola cada vegada que hi ha hagut una generació nova de gestàgens que, a més, s'ha desenvolupat amb la idea de dir: no, no, això és degut al gestagen, canviarem de generació, i sabeu que tenim primera generació, segona generació, tercera generació i no generació, que és una mica les drospirenones que no estarien posades perquè seria simultàniament un diürètic antiandrogènic amb un perfil relativament estrogènic. El fet és que si anem pels diaris, si les dones poden tindre alguna temença, a part d'una que no tocarem avui absolutament infundada, que és el càncer de mama, l'altra és la trombosi. I de trombosis, evidentment, n'hi han. D'incidència de tants per 100.000, però n'hi han. I com que toquen gent sana i jove, que teòricament, si ho sapiguessin que hi ha aquest risc, probablement s'hi pensarien 2 vegades, és important que això ho minimitzem. I per què incrementen els contraceptius hormonals combinats al risc de trombosi? Doncs mireu, amb la pròxima diapositiva quasi que podríem acabar, perquè indueixen resistència a la proteïna C activada. Jo m'he trobat que molta gent pensa que la proteïna C activada és una substància i diu: i per què no la mesurem en tothom? La resistència a la proteïna C activada és un estat metabòlic. A vegades és combinació de genètic o metabòlic, però és una manera de ser des del punt de vista metabòlic que empitjora l'activitat anticoagulant de la proteïna C i genera, per tant, què? Un estat que afavoreix que la trombosi es presenti. Per tant, si tenim un mecanisme endogen natural, que el tenim reflectit aquí, que fa que hi hagi un equilibri en el procés de coagulació, en el que el plateret de la coagulació i el del sagnat s'equilibra gràcies a l'activitat de la proteïna C activada, que es vehicula bàsicament a través de la combinació de factors 5 i 10 i després de tota la família de les hemofílies i del factor 8 que hi va vinculat, el que ens trobem és que si ve un moment que hi ha alguna cosa que bloqueja aquesta activitat de la proteïna C, això genera resistència i la balança es desequilibra del costat de la coagulació. Per tant, generar aquest estat s'hi pot arribar de diverses maneres. Si ho voleu mirar en grups grans, anem a la part de dalt de la gràfica, són o bé els problemes de coagulació genètics, el factor 5 Leiden, que coneixeu prou bé per una banda, i la mutació de la protrombina, que estaria en aquest grup de genètics que hi són, uns a través d'una inducció genèrica a la proteïna, de la resistència a la proteïna C i l'altre actuant bàsicament a partir de la protrombina, perquè evidentment la mutació fa que la seva capacitat sigui diferent, i tot el que fa pujar els estrògens, els esteroides sexuals i bàsicament els estrògens, els anticonceptius hormonals i també l'embaràs i el puerperi. És ben conegut que més que no pas l'anticonceptiu, el puerperi és la situació més trombogènica per la que passa la dona normalment. I finalment,
hi ha tot el que són les síndromes paraneoplàstiques, que sabeu que també indueixen increment de la coagulitat. Per tant, a l'hora de presentar una trombosi, és un conjunt de fets que es combinen i que fan que el procés de coagulació, descoagulació, que és el que manté la sang com a fluida, es descompensi al costat de la coagulació. I aquí intervenen altres fets anecdòtics, per exemple, la immobilització. Quan parlem de la trombosi de la síndrome de classe turística, és perquè tenim a les usuàries d'un anticonceptiu assentades durant 6 hores amb un vol transatlàntic que no s'han bellugat. Si a més és obeses, doncs encara és molt pitjor. Per tant, no mesurem la resistència de la proteïna C activada, ara ho veurem, perquè és una prova dinàmica in vitro, complexa, que es fa al laboratori, que es fa servir per tàctiques de recerca, com les que ara ensenyarem, però que no ho podem mesurar directament, i hem de fer servir, com ho veurem també, marcadors subrogats a l'hora de voler estimar quin seria l'impacte. I per què és el factor més preocupant? Doncs el factor més preocupant, primer, perquè ja coneixem les diferències entre etinil estradiol i acetbetestradiol, i sabem que etinil estradiol se queda molt més temps, passa moltes més vegades pel fetge i, per tant, indueix canvis de les proteïnes hepàtiques molt més significatius i, per altra banda, perquè és el més utilitzat. Fixeu-vos, el que aquí tenim representat és que quan mirem el que passa amb les proteïnes del fetge, i aquí tenim la proteïna portadora de corticotropina, l'SHBG, que és la que més ens interessa, o l'angiotensinogen, mireu que canvis que serien del tipus respecte a la població general que no pren res de res, de 1.9, 1.8 i 0.7 amb un estrogen natural, a betina d'estradiol serien de més de 1.000 vegades amb la corticotropin binding globulin, de 614 amb l'SHBG i de 200 i pico amb l'angiotensinogen. Per tant, aquesta feina contínua però sorda sobre el fetge juga el seu paper, que a vegades es compensa amb un reequilibri, que és el que fa també que les primeres etapes d'exposició a un anticonceptiu siguin les més perilloses. I és el que fa, aprofitem per dir-ho, que els descansos siguin perillosos. Parar i tornar-s'hi a posar vol dir que un procés que s'havia reestabilitzat i portat, perquè l'organisme és molt savi, i portat a una situació de normocoagulabilitat a través del temps, quan nosaltres parem i deixem un espai de 2 o 3 mesos i ens hi tornem a posar, reactivem altra vegada el mateix sistema i estem exposats altra vegada durant 3 o 4 mesos a una situació d'hipercoagulabilitat relativa. I mireu, això ho veiem clarament aquí. Fixeu-vos que tenim la resistència de la proteïna C activada representada aquí baix, repeteixo, alguna que mirem al laboratori, i aquí els nivells de SHBG que s'han obtingut de tota una sèrie de dones usuàries d'anticonceptius hormonals. I veieu que la correlació és claríssima. A més SHBG present a la sang, més resistència de la proteïna C activada que té aquest sèrum, quan en un sistema de laboratori comprovem fins a quin punt impedeix que es coaguli o no es coaguli aquella sang de la pacient determinada. I quin és el paper del gestagen? A veure, qui sap què és això? Sortiu poc o què? És un martini. I què hi ha dintre? Bàsicament, quin és el component més important d'un martini? Què? L'oliva és l'acompanyant. L'oliva és l'acompanyant. Què diríeu que és més important d'un martini? Tothom diria que un martini, no? Però no. El component més important és la ginebra. Un dry martini té 90% de ginebra, 10% de vermut. Per tant, per què hem parlat aquí del martini? Per què parlem en una xerrada de contracepció hormonal? Perquè l'estrogen a l'anticonceptiu és com la ginebra dintre del martini. És la part que determina el risc. Si a la nit et fan bufar i et prenen tots els punts del carnet, no és pel vermut, és pel gin. Per tant, aquí el problema, el rol del perill, el juga precisament l'estrogen. I el gestagen què? Quin paper juguen? Doncs, a pesar que ens ha semblat sempre, perquè hem girat al redor de les generacions i hem dit primera generació, segona generació, menys perillosa que la primera, trosperinona molt perillosa, té un paper de comparsa. En el risc de trombosi venosa, els gestagens fan el paper del martini, que és que n'hi posem un xarrupet petitet comparat amb tota la copa que estem omplint amb ginebra.
Y hay diferentes tipos de martini, como hay diferentes tipos de gestagen, y por tanto, esto está modulando fins a cert punt quina es la vulnerabilidad, no només por la trombosi, sino por otros aspectos. Sabemos que un gestagen antiandrogénico será más perillós desde el punto de vista de la trombosi, y ahora lo veremos. Pero en cambio sabemos que la dona que tiene un ovari poliquístico, tiene una piel seborreica, tiene un acné y tiene un hirsutismo, hemos de donar un preparat que tenga un perfil antiandrogénico, a pesar de que incrementem mínimamente, pero l'incrementem el risc de trombosi. Per tant, aquest paper modulador de donar-li l'acabat que té el gestagen es importante que el tinguem en compte a l'hora de valorar fins a quin punt un producte es perillós a l'hora de produir o no produir trombosi. I això es lo que estàvem precisament explicant aquí. Mireu, aquesta és una gràfica que, com que és complexa, l'explicarem per parts, perquè la part que vosaltres veieu a l'esquerra explica en part el que després ve a la dreta. Aquesta és una gràfica d'un amic del Lluís i conegut meu, que és el Bebo Veragiano, que va fer una revisió dels quills determinants que assenyalaven quina és la preferència de les pacients, o les usuàries més que les pacients, que les dones que prenen anticonceptius no necessàriament són malaltes ni pacients, a vegades tenen molta paciència, però no són pacients, i ens defineix el que ell en diu l'arbre dels gestàgens. I fixeu-vos, si l'arbre dels gestàgens tenim tota una sèrie de famílies de productes que tenen efectes biològics sistèmics diferents, i n'hi ha que tenen activitat antiandrogènica, n'hi ha que són agonistes purs, que quasi jo diria que l'únic que ho és el progesterona natural, tenen efectes antiestrogènics importants, com el leonorgestrel, que també té en part efectes androgènics. Per tant, això fa que qualsevol que gestagen li dongui un to, li doni un matís o més, és a dir, antiandrogènic i antiestrogènic, que determina el resultat final. Quan això ho posem en una gràfica, veiem que si anem del risc baix al risc alt, com més estrogènics som, més risc tenim. Per tant, aquesta part de dalt és com juga l'estrogen. I l'estrogen juga que si és potent, incrementa molt el risc, si és molt poc potent, està a la zona de baix risc. Ara, què passa amb el gestagen? Aquí és molt androgènic o poc androgènic. Els més androgènics, com el leonorgestrel, i per això actualment només està finançat per la Seguretat Social i es prescriu a la majoria d'ambulatoris els preparats del leonorgestrel, són els que, entre els coneguts fins ara, tenen menys risc trombòtic, perquè combinen una preparació que és relativament potent, però amb el gestagen menys androgènic. Però ja endevinem que la virtut estaria en combinar les dues coses, és a dir, un gestagen que, tot i ser poc androgènic, se combini amb un estrogen que sigui molt poc potent. I aquí el que tenim és que la combinació de potència estrogènica i androgenicitat del gestagen acaba definint el risc trombòtic. El que dèiem, poc estrogènic, poc androgènic. I mireu, això, quan ens mirem els preparats, ho veiem aquí, perquè si en recordeu que dèiem que era el bon marcador, dèiem l'SHBG, la proteïna portadora, és el que ens diu si el fetge, aquesta preparació, ens està donant canvis que són bloquejadors de la resistència de la proteïna C activada. Per tant, SHBG és un marcador, i el que veiem és que fins aquí tenim preparats que no són orals, tenim els dos dius, el diu de leonorgestrel i el diu de coure, i les dones que no prenen res de rec, fan servir preservatiu o mètodes naturals. Aquí tenim etil estradiol i leonorgestrel, aquí tenim el desogestrel amb etil estradiol, aquí ja tenim antiandrogènics i aquí ja tenim combinacions d'antiandrogènics amb etil estradiol. Per tant, això incrementa cada vegada més. I aquí què veiem? Que quan volem saber si un preparat nou millora la situació actual, ens hem de preguntar quin és el més segur que tenim, no el millor en general, sinó el més segur en termes de trombosi. Doncs com veieu aquí, el més segur és etil estradiol amb leonorgestrel. Per tant, aquest en diem els estudis el comparador. Si volem demostrar que alguna cosa és millor, l'hem de comparar amb un preparat que tingui leonorgestrel. I mireu, la doctora Vinogradova va fer un estudi que ja és un clàssic, però el BMG, n'hi ha dos o tres de la mateixa època, però aquest és el que és més gràfic visualment, perquè si mireu aquesta gràfica, els vostres ulls fan una cosa pràcticament automàtica. Què és això? Què passa? Que ja veiem que n'hi ha uns quants que van d'una manera i uns altres quants que van d'una altra. I si ens mirem quins són quins i quins són els altres, a l'hora de dir
indueixo més o menys trombosi. Tots aquests d'aquí són preparats que, com veieu, són de perfil androgènic, per tant, menys risc, i tots aquests són de perfil antiandrogènic, per tant, més risc. I l'altra pregunta és, com és que amb els estrogens naturals el risc es diu que és menor? Doncs mireu, quan mirem marcadors subrogats de coagulació, aquí tenim el preparat que té Dienogest, que és comercialment Clyra, aquí tenim Zoelí, s'expressen en maneres diferents perquè aquí hi ha valors absoluts i aquí hi ha tants percents, però com veieu, a l'hora d'induir increments del dímer D, que és un marcador de procoagulabilitat, el preparat del levonorgestrel sempre té valors més alts que el preparat que té un estrogen natural. I el mateix passa amb els fragments de protrombina. La mateixa gràfica es reprodueix, en aquest cas un cop més valors absoluts, aquí tant per cent respecte a la basal, i veieu que donar un preparat que tingui un estrogen natural no dona les mateixes alteracions que no pas un que tingui l'estradiol. I llavors anem a la formació de la vida real. Què és la informació de la vida real? Doncs mireu, quan hi ha un producte que es comercialitza i és un producte nou, la majoria de companyies es comprometen a fer una cosa que se'n diu els estudis postcomercialització. Vol dir que quan els poses al mercat ja hi ha empreses que se'n cuiden, i en aquest cas els dos estudis que presentarem els ha fet la mateixa empresa, que no té res a veure en cap dels dos casos amb l'empresa que fa un o l'altre dels productes, sinó que és un proveïdor. És com dir que un cotxe o un altre corre més o menys, però posen gasolina a la mateixa gasolinera. Aquí han anat tots a buscar la informació de la vida real al mateix lloc. I ara veurem que aquests dos estudis se'n diuen PAS, que és estudis de seguretat post-autorització, i un està incloent 50.000 dones i l'altre 100.000 dones, seguides durant pràcticament 2 anys. Fa 10 anys, quan van sortir aquests productes, l'editor del European em va dir, escolta, per què no fas un editorial sobre aquests productes nous que hi ha, que tenen, allò que tenen estradiol, tenen 17 fets estradiol. I vaig fer un article editorial, i l'última frase deia, la rellevància clínica d'aquest nou descobriment només s'establirà quan tinguem una informació generada per l'ús ampli de les noves pastilles que hagin sigut avaluades epidemiològicament. Doncs, bueno, 10 anys després tenim l'avaluació epidemiològica, ens arriben els estudis PAS i ha arribat el moment d'avaluar fins a quin punt això és realment avantatjós o no. Mireu, Ines Escor és un estudi fet, i és més fàcil dir-ho així, amb Clyra, comparat amb qualsevol altre anticonceptiu i comparat amb levonorgestrel. I què veiem aquí? Que si resulta que l'1 que estaria aquí és el que produirien els preparats qualsevol anticonceptiu, i aquí el que produirien els que comparen només que tenen levonorgestrel, veieu que comparat amb la zona del risc, tant els uns com el cap dels uns com el cap dels altres, el preparat que té valerianat d'estradiol està significativament aquí quan comparem amb tots, i clarament, a pesar de que per aquesta mica no arriba a la significància, amb incidència de trombosis que no els preparats convencionals. Per tant, amb aquest primer estudi ja tenim un resultat, i ara n'ha arribat un de nou. De fet, som aquí perquè jo diria que fa, no arriba a fer un any, s'ha publicat el PAS d'Etonoma, que nom que du, que és Zoelí en el mercat, que aquest s'ha fet amb 100.000 dones a Europa i a una sèrie de països no europeus, i el que veiem aquí, tenim representat, és que el risc relatiu, quan comparem el que ens interessaria l'estudi, que era els preparats que tenen levonorgestrel però etinilestradiol, que hem dit aquests, és el que té de tots, és el que té menys risc, amb el preparat que té estradiol natural amb novegestrol, etonòmac, té un risc relatiu de 0,59. Què vol dir això? Que cada cas de trombosi que hi ha al grup que té levonorgestrel i etinilestradiol, n'hi ha una miqueta més de mig a l'altre. Si ho canviem fàcilment, diem que cada 2 que hi ha en un grup, n'hi ha una mica més d'un a l'altre, és a dir, hi ha pràcticament la meitat. És una N que està relativament limitada, perquè aquí el que tenim reflectat en el fons és tot el que hi ha amb 100.000 dones que s'han observat. Per tant, les N's aquí, el grup que prenien altres anticonceptius,
que tienen mucha más incidencia, tal como veieu aquí, también tienen mucha más variabilidad porque hay diferentes tipos de productos en diferentes localizaciones. Pero el resultado final es precisamente aquest, que tenemos la mitad prácticamente de riesgo cuando hacemos servir un producto amb estrógeno natural. Y cuando resulta que ens anem a mirar aquest risc i l'ajustem. Qualsevol anticonceptiu, però mirem aquí quan estan prenent només els que prenien anticonceptius de l'Evorogestrel, veieu que està claríssimament cap a l'esquerra i per tant que el risc relatiu aquest de 0,59 té un interval s'acosta amb el límit de significació i que supera discretament la unitat. Per tant, si haguéssim de fer una classificació, allò a la foto finish, els productes que tenen menys risc de tots els que tenim a disposició de poder donar una malaltia trombòtica venosa són els que tenen un estrogen natural. Amb una forma o amb una altra, bàsicament, en aquest cas, perquè l'N és més gran, la diferència es fa més evident en el cas de 17-beta-estradiol micronitzat, però en conjunt aquest és un subgrup, una generació diferent, que ens hem de preguntar per quina raó després de 10 anys no estan en primer lloc. I la resposta és més del costat del màrqueting que no pas del costat de la biologia. Què vol dir això? Vol dir que el dia que els van treure, en un cas, Claire té un estudi, l'estudi més important que s'ha fet en sagnat menstrual abundant, en aquell moment semblava que això era un problema epidemiològic, i ho és, que era significatiu, i es va fer una cosa que els de màrqueting en diuen nitxar, que és col·locar com si fos el superproducte per dona perimenopàusica, sobretot si té sagnat menstrual abundant. Però ni només les dones postmenopàusiques tenen sagnat menstrual abundant, l'altre dia vam fer una sessió i vam veure que l'adolescència és una altra zona en què això també és important, ni, per altra banda, el sagnat menstrual abundant és l'única indicació, perquè ja veieu que la seguretat també és amb altres tipus de pacients que tindrien un perfil de més risc. Per tant, quan ara ens mirem les coses d'una forma objectiva, jo diria que aquesta transició que va ser d'inventem una píndola que no té estrogen, en hi posem un de molt fort, anem baixant les dosis fins a quedar-nos a 15, tenim anticonceptius combinats de 15, i això no ens ho acaba d'arreglar. Passem als naturals, els naturals és una estació en la que ens haurem de quedar tota una llarga temporada. I en aquesta temporada segurament inclourà aquells 10 anys de pas, de període d'observació, per saber si és tetrol, que té la pinta de tindre un perfil molt semblant, a pesar que els estudis de pivotals ja han trobat que hi havia com a mínim dos trombosis, però és que la població general de qui no preu res també hi ha trombosis. Podria ser que fos un relleu en el futur, però en aquests moments el present són els estrògens naturals conceptualment. Mireu, aquí allò que dèiem abans, que si nosaltres ens mirem on és la ratlla dels estrògens que tenen component androgènic, si mirem on és la ratlla dels preparats que tenen el component androgènic i les que tenen els que contenen només 17-beta-estradiol, veieu que cada vegada ens anem acostant més a la unitat. La unitat qui és? Les dones sanes, sense factors de risc, que no prenen res. Per tant, si estem prenent un preparat que té un gestagen antiandrogènic, la meva població que estigui tractant estarà en aquesta ratlla d'aquí. Si li estem donant un preparat que tingui un perfil androgènic, que bàsicament és l'Evorogestrel, la meva població de tractades estarà aquí. I si li dono un preparat que tingui 17-beta-estradiol amb qualsevol de la seva fórmula i amb qualsevol que gestagen, la tindrem aquí. Un altre pas que segurament farem ara és saber quin tipus de gestagen dintre de totes les que tenen estrogen natural podria ser millor. No n'hi ha tants fins ara, però aquest seria la foto finish que teníem en aquests moments la situació de risc amb malaltia trombòtica venosa a l'actualitat. Què és important de tenir en compte? Aquesta informació no canvia els criteris d'elegibilitat de l'OMS. Aquella dona que tenia contraindicació de prendre un anticonceptiu hormonal perquè tenia risc o familiar o biològic o genètic de trombosi, no té indicació de prendre aquests preparats que per la població general són més segurs. I això és important perquè la majoria d'aquells
en surt la píndola és perquè quan apareixia una generació nova de gestàgens que es percebia com més segura, era la que es donava a la gent que estava més amenaçada. Ja que té problemes per li donar de totes maneres, perquè té sangrat abundant, per lo que sigui, li donarem aquest que sembla que és menys perillós. Què passava? Que la majoria de trombòcits que apareixien no és que el producte fos més trombogènic, la majoria eren de gent que havia rebut això per un criteri de biaix de selecció. Havíem seleccionat les més amenaçades per donar-los el que acabava de sortir, no perquè fos el més perillós. Això no ens hauria de passar i, per tant, hem de continuar amb la idea, primer, que abans de donar qualsevol preparat estrogènic i, sobretot, si és un anticonceptiu, hem de preguntar pels factors de risc familiars i personals. Tenim la sort que hi ha un percentatge alt que han passat o per un embaràs o per un anticonceptiu prèviament, per tant, aquest pot ser una garantia. I, si hi són, es tracta d'anar al gestagen sol, ni que han vist abans que eren un desastre de control de cicle, però en canvi l'aspecte de seguretat ens dona una garantia i tenim a més un 50% de cicles en què problemes no n'hi ha. Per tant, per emportar-nos cap a casa, els contraceptius hormonals combinats que tenen etilestradiol incrementen les proteïnes hepàtiques que estan involucrades en la resistència a la proteïna C activada. Per tant, generen un estat d'hipercoagulabilitat relativa. Aquest efecte és major si el gestagen té un perfil estrogènic. Ho hem de veure, ens anem més cap a la dreta, per tant, més risc. L'impacte hepàtic és menor si els preparats anticonceptius hormonals contenen 17-beta-estradiol en qualsevol de les seves formes. I insistim, perquè no em cansaré de dir-ho, aquesta informació no canvia els criteris d'elegibilitat de l'OMS. Per tant, jo diria que això és missatges senzills per prendre cap a casa i gràcies per la vostra atenció. I ara s'obre el torn de pregs i preguntes. Vull dir que tenia la doctora ansiosa aquí per preguntar. Sí, abans ho hem explicat que, de fet, quan arriba la sang, arriba el mateix. Val. Sí, respecte al que deies, sí. Hi ha també un vídeo, el que passa és que si s'ha de fer que duri exactament mitja hora, no és, hi ha coses que no es poden posar. De fet, l'únic objectiu del barat d'estradiol és passar la barrera enterohepàtica. I hi ha una part de l'àcid valèric que es queda a la paret del budell i una altra part que es queda al fetge, i quan el que entrapa per la boca arriba a la sang, arriba 17 beta estradiol, que la cadena del valèric s'ha anat i se queda la molècula wild type, el que en dirien els americans, bioidèntica. Vale. Llavors, quina, ara em desmarco una mica de la línia. Quina diferència, o sigui, el Zoeli podríem donar-lo com a THS? El Zoeli podríem donar-lo com a THS. Quina diferència entre això i el progiroton, per exemple? A part de que un és 1,5 mil·lígrams i l'altre 2. No, home, jo penso que té un component, perquè el progiloton té estradiol-testosterona com a gestagen, sí, que és una mica androgènic, vale, i per tant, amb una dona que tingui sensibilitat als andrògens és més fàcil que faci un acné, uh-huh, i en canvi si li dono Zoeli, que el Nomac és discretament antiandrogènic, discretament, sí, i de fet no ho hem presentat avui perquè anàvem de seguretat, però hi ha estudis d'impacte amb l'acné que fa que sigui entre neutre i favorable, uh-huh, comparat amb no prendre res, sí, doncs jo diria que si ho hagués de fer servir per THS, doncs faria servir Zoeli en aquests moments. Vale. Per aquest, és a dir, fixa't, l'últim que t'he dit és, entre els preparats que tinguin un estrogen natural, sí, ara acabarem decidint en funció del gestagen que tingui. Del gestagen, d'acord, sí, sí, vols modular. Jo, per exemple, si tinc una dona que té un problema d'endometriosi, i que li hem fet una cirurgia i la volem tindre amb repòs, entre cometes, uh-huh, segurament el que li donaré és les pastilles grogues de Claire. Vale. I trauré les altres en format continu, pauta extesa, sense interrupció. Vale, el Dienogest. Per què? Perquè Dienogest és un gestagen potentíssim, vale, que és un tractament ell sol, sí, de la endometriosi, que sabem que té un control de cicle, per altra banda, millor que desogestrel i que ja ho diré demà, home, que és linda, que d'aspirinona, però que tanmateix no té perfil anticonceptiu i també té una mica de disfunció menstrual. La que té més estabilitat endometrial i en canvi hi ha evidència de remissió de dolor menstrual, perquè el dono amb extesi no tindrà menstruació, per tant no hi haurà dolor menstrual, i de remissió de focus, sobretot de tril, és la combinació de Dienogest amb un estrogen natural de més un mil·ligram, que és el que té Claire els dies grocs. Vale. I
en quant a risc protrombòtic entre una i l'altra molècula, seria equivalent, no? Equivalent. Vale. Pràcticament és el mateix. Llavors, el fet de que no puguem donar un THS com a o sigui, a l'hora d'informar a la persona que li faci un efecte anticonceptiu és perquè no està en fitxa tècnica, però sí que està fent una anticoncepció. A veure, jo et diria que per la THS del període perimenopàusic sí. És bo que sigui també anticonceptiu i pots donar... És a dir, que estigui en fitxa tècnica l'anticoncepció. Eh? Que en fitxa tècnica posi que és l'anticonceptiu. No que ho posi, que ho sigui, perquè ni que et sembli que no, els cura... si tu imagina que tens una dona amb una perimenopausa precoç de 47, de 46, de 45, sí, exacte. Si li has de donar alguna cosa, que sigui contraceptiu al mateix temps. Clar, però un THS que... no ho seria igual? Eh? Un THS no ho seria igual? És que THS és un concepte, no una molècula. Per això, vale. THS és algú que no té estrògens i dono. Vale. I els hi dono amb una dosi que sí que mantenen l'os, val. Eh? Que toquen els símptomes si en tingués. Sí, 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 sí. Ara bé, si resulta que ja estic en menopausa, el millor és donar, la meva tesi és donar productes naturals per via oral. Aquesta és la meva tesi. Bueno. I com que ja ho he comentat amb els senyors de Teramex que ens acompanyen, jo penso que és molt bo que tinguem un preparat que tingui estrogen o progesterona natural per via oral, sí. Però si jo me l'hagués de prendre, me'l prendria per via vaginal. Però bueno, això estaria també fora de fitxa tècnica. Però si algú, ja els he explicat amb ells que faré una guerrilla particular perquè en un grup concret fem aquest tractament de dones que ho vulguin provar perquè segur que funcionarà molt bé. Vale. I que en el futur potser arribarà amb una cosa similar. Però jo diria que el tractament hormonal substitutiu ve determinat pel perfil de l'usuari del moment en què es produeix. Sí, sí, totalment. I si és, per exemple, una fallada ovàrica prematura de tipus sí. autoimmune, doncs que no tens per què haver-la de fer menstruar si no en té ganes, però en canvi si li has de mantindre l'os, si li has mantindre l'endoteli, etc. Amb aquesta doncs, jo li donaria qualsevol de les opcions que siguin contraceptives perquè és un període off d'aquest bloqueig autoimmune ovula, sí. No es trobi que a més s'embarassa quan no voldria. Exacte. Sí, sí, no, la meva pregunta era això, la diferència entre el Zoeli i un Progiluton, per exemple, que el Progiluton està venut com a THS i el Zoeli és més un sí, però pensa que tu no? El Progiluton és un seqüencial i l'altre és un combinat continu. Sí, continu. El Progiluton menstrues. Sí, sí. I a la meva vindré a dir, ai, escolti, ja m'he de prendre pastilles i no tindré la regla, si jo el que vol tindre és com les meves amigues, ja. Que almenys ho expliquen. Jo, si em diuen això, dic, doncs expliqui-ho vostè també. Ja, ja. Però no es tracta d'això. No, ja. Cadascú té el seu driver a l'hora de triar per què sí, ho vol. Sí, totalment. Per tant... Vale. Perfecte. Algú més vol prendre la paraula per fer un comentari? Ningú més? Tenim clar?